L'Ajuntament d'Eivissa preveu que els habitatges podran estar disponibles abans de l'estiu. Els 11 pisos s'ubiquen a un edifici on abans hi havia 40 infrahabitatges on vivien unes 100 persones. Els desallotjaments per iniciar les obres van fer que s'ocupassin cases de la zona que estaven buides, algunes des de feia temps, tot i ser de propietaris privats. El consistori asseguren que s'ha reduït la incidència de les ocupacions per la feina feta pels serveis socials, la policia i també per aquests propietaris. Hi ha ocupacions, no, tampoc ho hem d'amagar, hi ha vivendes que estan ocupades, però ja dic, propietaris privats s'estan posant en marxa amb els desallotjaments, en alguns casos no és una tasca fàcil, però entre tots, entre la iniciativa municipal, la iniciativa pública i la iniciativa privada, jo crec que estem donant espai en la direcció correcta. El consistori acaba de licitar, a més, les obres d'adequació de tres cases de la seva propietat, també a Sa Penya, per cedir-les a serveis socials abans que acabi l'any per a casos d'emergència de l'habitatge. Gent que momentàniament es pot trobar sense casa i perquè l'Ajuntament tingui aquest mitjà de poder posar aquestes vivendes a disposició amb aquell impàs, no, de trobar-te sense casa i trobar una altra solució. Era un problema que existia i que pensam que es pot agreujar en tota la crisi que estem vivint. Les obres als habitatges de protecció oficial pretenen ser el nucli des del qual es començarà a recuperar aquest barri des del punt de vista urbanístic i també social.